estáis en 12, a pocos días de cumplir un año, y seguimos sin la autopista liberada, sin la gratuidad de la autopista. Pero somos cansinos, arribados en 12, arribaremos en 13, y si convé arribaremos hasta el final del 2019, hasta que se llibere. Nosotros tenemos todo el tiempo y esperemos que la cosa no vaya a pitjor. Me refiero a la construcción de 11 rotondes y los 66 km de línea continua que volen, y además la limitación de velocidad a 80 km por hora. Pero yo voy a circular por aquí y ya voy a 66, vull dir que casi la mitad de la autopista. ¿Sabeu que avui es el día de la movilidad, el día sin accidentes? Y avui anem a recordar, ya que casi fa un año que tallem la carretera, totes estes morts que hem tingut aquí, que possiblement si esta gent que circulava per aquí s'ha pogut tindre una alternativa gratuïta, no s'ha circulat per aquí, possiblement no has arribat a estos extrems. I també per la mort avui, un accident de una moto, un xic d'Alcanar, 31 anys, ha sigut per una via secundària, per un camí, però des d'aquí, des del moviment veïnal, també li volem fer un minut de silenci en record d'este xic. Chiquets, continúa todo igual, más o menos igual. La semana pasada vos parlaba que Llorenç van a parlar subdelegat del govern a Tarragona, que también es de Barcelona, porque aquí en tenim un en función, vull dir que tot ho tenim més o menos en función, igual que el govern. Y lo que vam aclarir allí es que faríem una reunió per a desplaçar-se diversos membres del moviment veïnal a Madrid a Foment. Sin sumar para Llorenç, y allí os explicaremos todo lo que pensem los veïns sobre las aberraciones que nos volen fer en esta vía, que siempre hem cregut desde el primer día, desde las primeras semanas que vam tallar la carretera allí, que sabíem que anaven les rotondes, pero que nos pensaven que serien... No, está bien, un manifest que els van passar. Vale. Pensaba que venía cap aquí. Bueno, van fer un manifest que van enviar a diferents mitjans de comunicació, també els van fer per xarxes socials, també els van fer arribar al president de la Generalitat Valenciana com el de Catalunya, lo que passa que tots sabeu que... Aparteu que passarà per aquí. Sempre, si vos fixeu, cada dijous i cada dia en posta ens trobem ambulàncies. Vosaltres imagineu aquestes ambulàncies que faran el dia de demà quan se troben les rotondes. Pareix als pacients.
i la línia continua. El que pot ser que antes arribaven en 20 minuts, el temps garantit que senyala la Generalitat per arribar al lloc d'un malalt, possiblement aquí serà una miqueta més. Molt bé. I penseu que ara és carregar-lo i després tornar a passar per portar-lo. Les vies ràpides se veu que només les tenen de Tarragona per amunt. També us vull comentar la reunió que van tindre Puigdemont i Puig, lo de Morella, vaja, Ximo, va anar un representant de Tarragona i quina casualitat era l'alcalde de Salou. Salou, aquell poble que tenen peatges a l'ombra on la gent passa per anar de Salou a Altafulla sense pagar. Ho situeu? Doncs bé, ell va anar allí i ja va reclamar una estació de mercaderies per Salou. Possiblement, no vull dir res, però possiblement també s'ha pogut vindre algú d'aquí, no? I reclamar alguna cosa, sempre va bé. Però avui ho veu que no hi ha ningú, possiblement tampoc van anar perquè estan fent feina. No podem pensar res més, perquè ara diuen que parlen malament d'ells. Claro que parlen malament d'ells. Home, claro. Perquè ara podria vindre una persona d'ells a explicar-nos, crec jo, per què no va anar cap representant del territori de Terres de l'Ebre a la reunió en Puigdemont, perquè nosaltres justament estem a la frontera. Però, com no hi ha ningú, doncs nosaltres la llancem i si ningú me la contesta, doncs ben fet està. Doncs bé, us vam fer arribar a este manifest, si voleu, vos ho dic jo. Llegir en veu alta no me senta bé. Jo faig el que pot. Bé, davant la reunió a València dels presidents de Catalunya i País Valencià, senyor Puigdemont i Puig, que segons les notícies retractaran i reivindicaran el corredor mediterrani, el moviment transversal veïnal per una peça gratuïta ja, veïns de les Terres de l'Ebre i nord del País Valencià, volen fer les següents manifestacions. 1. Reconeixem i reivindiquem que també la necessitat d'aquest corredor del Mediterrani com a necessari pel desenvolupament dels dos territoris. 2. Tot i això, com a totes les infraestructures, ens calen un gran finançament i una vegada aconseguit, un temps substancial per poder posar-les en funcionament. És a dir, tardaran una gran quantitat de temps. L'alternativa que avui i per avui existeix a dit corredor mediterrani i és emprat de forma majoritària per tothom, per mobilitzar persones i o mercaderies, és la carretera. I en aquest cas, paguem en molts llocs, majoritàriament en dos carrils per sentit i en gran capacitat d'absorció de trànsit. La N340 està saturada, sobresaturada, amb un carril per sentit que passa per la vora de moltes poblacions i acumula una gran quantitat d'accidents. I cada vegada hi estan posant més obstacles, les 11 rotondes de 166 km entre l'Ametlla i Alcanar. Totes dues vies passen pel territori que comprèn les nostres comarques. Cruïlla amb dues administracions autonòmiques, on la quantitat de morts de la nostra 340 és cada vegada més gran i la pesseta és de pagament. Qüestions fonamentals per a la reivindicació que fa prop més d'un any estem portant a terme els veïns esmentats. 5. Aquest moviment veïnal transversal s'ha sumat de forma clara i taxativa en més de 100 municipis a tot el País Valencià i molts de Catalunya en mocions demanant la gratuïtat de l'AP7 de forma immediata. 6. Tots dos presidents són coneixedors de primera mà de la problemàtica que descrivim. 7. Demanar infraestructures inexistents està molt bé, però millor que les existeixen les posem a servei de tots i no són tan cares. I el millor, demà podrem gaudir d'elles, no més morts, no més rotondes. A Nacional 340 demanem l'alliberament de l'AP7 gratuïta.
O sigui, que si estan demanant un corredor mediterrani, suposo que estan parlant de molts de milions d'euros. Perquè aquí res és gratis. Creiem també que això és de cara a unes possibles eleccions. Perquè no hi ha cap... Ho sabeu perfectament que d'aquí uns dies potser ens van tornar a votar per tercera vegada. I sempre que han hagut eleccions s'ha parlat del corredor mediterrani. Seria més lògic que el primer punt, el primer pas d'este corredor mediterrani seria destinar una petita part de diners per alliberar l'autopista. D'esta manera, les mercaderies que tindrien que anar per tren en el corredor, ara podrien passar, en vez de passar per la 340 per davant de casa nostra, podrien passar gratuïtament per l'autopista. I per què? Perquè els camions no poden anar ni bonificats. Bonificats ja estem parlant del 50%. Ahir quan vam tallar, quan vam acabar el tall d'Amposta, un camió que va passar per allí va rebentar la roda. Pues possiblement en este camionero, el sou de la setmana, o possiblement d'un mes, se'n va en una roda. Què hem d'esperar? Que vagin per allí pagant? Això no ho faran. Però una altra cosa serà que gràcies als alcaldes i tota la gent que tenim per aquí, polítics i manats i demés, pues comencen a fer uns rotondes. Per què no uns rotondes? Una cosa, o fas el bocadillo conduint o no arribes a Barcelona. Possiblement aquesta gent diran, sacrifico lo poc que guanyo per anar per l'autopista. I sabem qui fa la caixa, ho sabem tots. I el que no podem consentir és que la gent d'aquí encara... A veure, ells demanen l'alliberament, però no el demanin a l'Ajuntament només. Perquè és molt fàcil dir, nosaltres vam aprovar l'alliberament de l'autopista, la gratuïtat. La Generalitat també va aprovar la gratuïtat de l'autopista en més cosetes, que tots ho sabem. Però després quan van a Madrid, sabeu el que diuen? Volem les rotondes, això possiblement d'aquí uns dies us fiquéssim a Facebook, aplicant una sèrie de bonificacions i alliberant l'autopista. Tot ho diuen. Pues que diguen, si ho van fer, els seus ajuntaments van aprovar la gratuïtat d'autopista, anallin el paper i dir, senyors, som X ajuntaments de les Terres de l'Ebre que volem l'autopista gratuïta. I això no s'ha fet mai. I com podeu poder veure la reunió, en vez d'anar en els veïns, hi ha alcaldes que encara es molesta que diguéssim que no volem rotondes. Com va ser l'alcalde de Camarres, us recordeu. Però jo també reconec que ell va dir, demanaré una rotonda i encén demà quan la tingui feta un pont. Recordeu que ho va dir? Hi ha alcaldes que encén demà ja no demanen res més. Per ell la seva meta ha sigut una rotonda i que penseu que les rotondes no és que no me les faran, és que estan aprovades. Estan aprovades. Si el BOE surt, si surt la gent que està expropiada aquí, per quin motiu no les han de fer? I a més diuen que després cada municipi valorarà si ha sigut una bona infraestructura o no. O sigui que després me les tocarà menjar. I és clar, us ho comentava l'altre dia, xifres del RAC, parlaven de 30.000 vehicles. Nosaltres sempre diem uns 25. Però penseu que quan van obrir el desdoblament de Vinaròs eren 16.000. Estan passant molts de vehicles. I tenim un poble que va presentar, volia obrir un camí, un encreuament, i Foment us va dir que no. Este municipi està molt prou. A veure, si algú me veu per la tele i és de per aquí, o millor se'n recorda i tot. Doncs bueno, nosaltres hem agarrat, hem trobat les al·legacions aquelles que va presentar Foment a un ajuntament per no obrir un camí, i seran les mateixes que farem servir nosaltres per dir que això no es faig. O sigui que, si ells van dir que no es podia fer, perquè ara se pot fer. I a més ara que s'ha multiplicat el pas de vehicles. El que vos dic, ho estic dient, si aquí hi hagués algú, me podria dir, això no és així, sí que és així, o no. Però se veu que dir això, l'altre dia al Facebook de la Ràpid del Bombore, hi ha regidors que això en sap mal. A més, possiblement,
volien que nosaltres féssim una campanya del no vull pagar, anar allí a la barrera, no vull pagar, que soc d'Alcanar, que soc de Ràpita, que soc d'Amposta, i possiblement ells estarien contents. Claro, i si ens ficàvem en la pancarta al costat de la carretera també. El que passa que els toca la moral ara ja que estéssim tallant en la carretera 112 vegades, que això no ho ha fet ningú a Espanya, ja no me situo en el resto d'Europa, i a Catalunya ja ho sabeu els veïns que van arribar fins a 79. Valents. Nosaltres no pararem. I el dia que comencen les obres aquí a Rotonda, què suposa que el dia que s'aclarisquen a Espanya, perquè també vaya follón que tenen, començaran, perquè ara començar-les aniria malament electoralment, nosaltres vindrem aquí. Vindrem en casco i el peto groc, com si fessin obres. Que ho veiguen que estem en obres. Però l'empastrada que ens fotran aquí, sí, ja no serà tipus Camarles que l'alcalde diu, no. Si fan una rotonda aquí, no vos penseu que el dia de demà la llevaran i mos tornarà a fotre la carretera. Ha dit el Joaquín qualsevol dia i veurem màquines i tota la marca sí, d'esta, sí. Va haver un moment que estaven a punt d'aplicar les bonificacions. I per diferents trucades i diferents mitjos van poder aconseguir que no s'apliquessin. De moment, però tot va lligar. Tot va lligar. Allà on és que passarà? Ficaran la rotonda, la gent, els camions, i els veïns, perquè jo, per exemple, si tinc feina a Tarragona o a Barcelona, què m'aixecaré a les 6 del matí per tragar-me les rotondes? Doncs pues me tocarà anar per l'autopista. El problema fa que 40 anys que estem lligats. Sí, sí, però això, a veure, que estéssim lligats per la Caixa, per les autopistes, la gent de Barcelona o la gent de Madrid, bueno, això ho tenim assumit. Però que hi hagi gent que a més vos impose aquestes rotondes, que se pensen que fan un favor als veïns. Jo, per exemple, jo sóc de les cases. Jo si tinc que anar a treballar fora, si vaig a Amposta me la tragaré. Però només que vagi a l'Ampella, calcules. 4, 5 euros, què fem? Pues agarrar i passar per allà. Ells calculen que quan tota la gent faci això i els camions facin això, el trànsit baixarà. Però baixarà el trànsit i també baixarà les possibilitats econòmiques del lloc. Perquè, clar, nosaltres tallem allà el de Fanzini. Aquell home, possiblement, quan se va ficar al costat de la carretera, ho va ficar perquè era un bon lloc estratègic. Per la seva empresa, agarrar un camió, sortir a la carretera i via. Però si aquesta via ja no està, s'ha acabat, aquesta persona possiblement digui, hosti, doncs me traslado a un altre lloc. O podem pensar una altra empresa de mercaderies. Nosaltres estem molt ben situats perquè estem justament al mig entre València i Barcelona. Ara que parlen del corredor mediterrani també ens podrien anomenar. I d'oportunitats no en tindrem. No en tindrem. Els veïns de Reus ens ho van dir. Nosaltres hem notat que la gent de Terres de l'Ebre ja no puja tant a comprar a Reus ni Tarragona. Que va més a Castelló. I això, correcte. Hasta més va dir este nom. Claro, és que si tu saps que agarres el cotxe i te'n vas per allà, i no trobes cap rotonda, a més, la variant que ha fet de Vinarosa fins a Pinyesco, l'has de conya, tu que aniràs de cara per amunt, aniràs de cara per avall. Aniràs de cara per avall. Ojo! I som catalans que teòricament tindríem que anar de cara per amunt, però ens obliguen ells a anar de cara per avall. O sigui que els mateixos problemes que tenen els veïns d'allà els tindrem nosaltres. Un restaurant de les cases, una persona que vulgui anar a dinar, què farà? 11 rotondes per anar a dinar a les cases, doncs possiblement se n'anirà a un altre lloc. Vale? És que estem... I la gent se pensa que això és bo pel municipi. Se pensa que això crearà activitat econòmica. Hi ha gent que sí. Hi ha gent que sí. I el que estem dient, els habitants de les cases, què podem ser? Va, fiquem per dalt 2.000. Igual que el de Camarles, 2.000. Vale? Ells tindran un bon accés, però millor tindrien en un pont. I en aquest pont ens beneficiaríem els 2.000 habitants de cada municipi més la gent que circula per aquí. Ara això serà un nyap per a tots. És que és... El que explico és de lògica, però hi ha gent que no vol entendre de cap manera. Sí, és més, tenim el cas, per exemple, de Benicarló, que allí van fer un petit pont per entrar els vehicles per la part de baix, perquè sabeu que a Benicarló també tenien un problema tipus aquí.
que la carretera pasaba a pocos kilómetros del pueblo. Hizo un pont, no se podía hacer allí. Pues bueno, lo van a hacer unos kilómetros más abajo o más atrás, que están, abans d'arribar a Vinalcarró, hi ha un pont, i allí què van fer? Van crear unes vies de servei. I què van crear? Van crear riquesa a banda i banda de carretera, perquè a totes les parts se van ficar negocis, i la via que tenien dins el poble també va créixer. Això és molt fàcil. Claro, aquí si mos foten una rotonda, l'entrador, l'únic entrador gran i principal que tindrà el poble, sempre serà el carrer Trafalgar. I aquí està, ja no hi ha res més, no hi haurà res més. En canvi, creant vies de servei a dalt i a baix, en el pont, com comentem, que podria ser a Camarles i a les cases, se crearia més riquesa. Més riquesa me refereixo que després d'esta tenda de mobles que està tancada, se podrien anar ficant diferents. Però una rotonda val com un pont. Hi ha... Vols dir que no ho miren, això? Hi ha 2,5 milions d'euros per les rotondes i per pintar la carretera. En estos 2,5 milions d'euros se podria fer un gran accés a Camarles i també a les cases. Bueno, si hi ha gent que no ho veu així i pensa que després d'estos 2,5 milions d'euros n'hauran 5 per llevar la rotonda i fer-li un pont, doncs pues benvinguts. La fotríem bona. És que aquí ja no... Ojo! I el trànsit baixarà. Hi haurà gent que dirà, veus com ha baixat, però què vaig baixar l'altre dia a l'informe del RAC? Ara, per exemple, hi ha mesos de l'any que hi ha poc trànsit. Però aquí juliol i agost, què fotrem aquí en embastrada? Retencions, col·lisions per davant, col·lisions per detrás, i salve-se quien pueda. Què farem llavors, ja que ja estarà fent l'embastrada? Nosaltres, bueno, nosaltres ho intentarem parar, però bueno, el nostre moviment veïnal podrem dir que hem sigut els únics que hem lluitat perquè això no es faigui. I nosaltres podrem anar al cap en alt. És més, cada vegada que hi hagi un accident podrem assenyalar el dit a la persona que va encarregar allò. I, com ja sabeu que van ficar... Un minut. Com ja sabeu que van ficar el nom a la rotonda d'Anna Pastor, aquella, li queda una per inaugurar, que encara no ho van fer els veïns, i me'n quedaran 9 mesos per inaugurar. I si un alcalde creu que la gran obra pel seu municipi és la rotonda de cada poble, doncs li podem ficar el nom de l'alcalde, Panell, està orgullós, i nosaltres recordar-me'n d'ell tota la vida. Vale? Gràcies per vindre. Amb la recursiva de la carretera. Me donarà una altra i no sé si ara. Un continuem fent, eh? Sí, però sí, eh? No, perquè si els alcaldes que hi ha. El de quan no van...